Hola Darío, ¿quién es ese llibre? El del Gulliver. ¿Quién es el seu autor? El autor es Jonathan Swift. Y la adaptación es de Teresa Rosetta. ¿Y quién es el ilustrador? El ilustrador es Miguel Ángel Ginerbo. ¿Y quién es el editorial? La editorial es Bromera. ¿Y de qué va? Va sobre que n'hi ha 3 aventures que va Gulliver recorrent. I els 3 ciutats o països són Lilliput, Brodihan i el país dels Hominims. ¿Y quiénes personatges n'hi ha? Está el Gulliver, el emperador de Lilliput, el emperador de Brodihan i els habitants de Lilliput, els habitants de Brodihan, el Yahus i els habitants de Hominims. ¿Me podrías hacer un chico de resumen? Del conte. Sí. El Gulliver embarca en 3 fantàstiques aventures: Lilliput, Brodihan i el país dels Hominims. ¿Y quina és la teva opinió? La meva opinió és que m'ha agradat molt el llibre, que està molt xulo i que el recomano. ¿Y quin és el fragment que més t'ha agradat? Quan va pisar. Adeu. Adeu.